El Partit Popular de Catalunya portarà en aquest ple com una proposta de resolució amb caràcter d'urgència que el govern tripartit del senyor Montilla presenti un pla d'ajust, un pla d'austeritat i racionalització de la despesa pública adequat al que ens està demanant la Unió Europea i adequat al que està preparant el propi president Zapatero. El senyor Montilla, nosaltres creiem que el forat negre del dèficit de la Generalitat de Catalunya deixarà hipotecada el futur dels catalans i de les catalanes. No fem com el president Zapatero, que porta enganyant els catalans més de 7 anys i que no s'atreveix ara a vindre a parlar amb el president Montilla perquè el senyor Zapatero no té cap credibilitat en parlar de l'Estatut. Cap ni una. Des del primer dia que va parlar de l'Estatut, ha dit una cosa i ha fet justa la contrària. Per tant, el que fa Convergència i Unió, dient que és necessari un govern de concentració, valorant aquesta moció de censura i després no donant suport i criticant el principal partit de l'oposició, el que està fent és un discurs buit, és un discurs de cara a la galeria, però realment Convergència i Unió no té cap interès en canviar el president Zapatero i en fer una moció de censura. Perquè és Convergència i Unió qui li està salvant els mobles a la legislatura del president Zapatero.